L'Associació d'Amics del Ferrocarril de Barcelona és una associació dedicada a estudiar el món del ferrocarril. Nosaltres estudiem el ferrocarril de dos aspectes, des del punt de vista de modelisme, des del punt de vista del tren real, des del punt de vista del tren com imatges o com a filmografia i també com recull d'informació i tractats sobre el ferrocarril. Nosaltres li dediquem una part important a l'any, o sigui, cada any, a la divulgació del ferrocarril. En primer lloc tenim una revista que es diu Carril, després fem activitats, o sigui, cada dos mesos obrim el local, un diumenge, fem una sèrie de conferències que s'anomenen Fòrum Carril. Aquí estem amb el taulell de comandament de la maqueta H0 de dos carrils. És una maqueta on es veu la platja de vies, que aquí es pot comandar amb un llapis els canvis d'agulla, i funciona amb un doble sistema, sistema analògic o sistema digital. El sistema analògic és un transformador que alimenta les vies i el sistema digital és un ordinador que hi ha a la part de darrere amb el qual podem fer servir els trens en so o fer-los parar en determinats llocs. Són sistemes diferents. Si ara agafem i anem amb el tren amb analògic, com ara, podem veure que pujant una mica el regulador, els trens comencen a funcionar. A veure, les maquetes ens ha costat un any de feina, les hem fet nosaltres, o sigui, socis nostres que han dedicat un temps lliure a fer-les. La maqueta que tenim aquí darrere representa un paisatge europeu, o sigui, una ciutat europea i el paisatge típic europeu, no? De centre Europa, per ser més exactes. Després tenim una maqueta al fons, que és la de dos carrils, que representa el paisatge del Penedès. De la zona del Penedès veieu que hi ha unes vinyes, o sigui, és molt més a prop del que estem nosaltres aquí, no?